Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona. L'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona és la més gran i antiga de Catalunya. Va ser fundada l'any 1875 i el 1972 es va integrar a la Universitat Politècnica de Barcelona, després anomenada Politècnica de Catalunya amb la seva denominació actual. Oferim formació en tots els cicles de l'ensenyament universitari, tant de grau com de màster, seguint els criteris de l'Espai Europeu d'Educació Superior i juguem un paper destacat pel que fa a la recerca, gràcies al treball del nostre professorat en els grups de recerca de la UPC. Els estudis que impartim tenen un fort component tècnic, cultural i humà, que permet que els nostres llicenciats i llicenciades se situïn professionalment en els llocs més diversos del procés d'edificació i construcció de l'entorn, sempre amb capacitat per entendre la realitat mitjançant el projecte arquitectònic. Els nostres grups de recerca col·laboren amb altres institucions i empreses mitjançant convenis i participen en nombroses publicacions científiques. A més, l'escola té un patronat format per administracions i empreses, amb l'objectiu d'ajudar a interactuar amb el món de la construcció. Com una de les escoles més prestigioses d'Europa, treballem per formar tècnics del món de la construcció que treballen a partir de projectes amb variables heterogènies, de tipus artístic, tècnic, social i urbanístic. A l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona liderem l'ensenyament del paisatgisme a Espanya i oferim un grau de disseny en col·laboració amb l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Industrial de Barcelona. La biblioteca de l'escola té més de 50.000 volums i des de setembre de l'any 2009 s'allotja en un edifici nou i modern. També duem a terme nombroses activitats culturals, com ara conferències, debats, exposicions o concerts, en què participen personalitats eminents de l'arquitectura d'arreu del món. El nostre esforç principal és evitar els efectes negatius de la massificació i aprofitar els avantatges d'escala que té una gran escola. En el context actual, l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona destaca pel compromís intel·lectual i social dels seus titulats i titulades, que és fruit de l'exigència pel que fa a la dedicació i al treball dins i fora de l'aula. Tot això ens ha permès situar-nos en l'alt nivell d'excel·lència que ens caracteritza. Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona.